Engineering Service and Consulting patrocina aquest vídeo. Aquest any Alcover celebra el 10è aniversari de la Fira de Bandolers, una festa que ens apropa a l'Alcover del segle XVI i XVII. Una fira que se celebra cada segon cap de setmana d'octubre des de 1427. Això sí, canviant de nom i de forma de ser al pas de temps fins a convertir-se al que és ara la Fira de Bandolers. Hi trobem un mercat on es fa mostra d'oficis, arts tradicionals, productes gastronòmics, on també empreses ja arrelades al municipi, com és ara la cervesa Rosita, i tenen la seva participació. És un lloc que ens han acollit molt bé, que ens ha agradat molt com ens tractat el poble d'Alcover i hem fet tot el possible perquè cada vegada que el nom d'Alcover sigui conegut a més parts del món. Hi ha una cervesa que es diu Rosita Alcover. Exacte, Rosita amb avellanes d'Alcover, les avellanes d'aquí de tota la vida d'Alcover, i les fem i les portem a tot el món, a tots els països com a Japó, com a Singapur, com a Finlàndia, com a Itàlia, estan enamorades de Rosita d'Alcover, de Rosita i fins i tot d'avellanes d'Alcover, la Rosita negra. Wissen alle, doch vergisst es jeder gerne jeden Tag. So komme denn in diesem Sinn hinfort aus meinem Munde nichts. Vergesst, dass euch die Welt betrügt und dass ihr uns nur Wünsche seid, dass eurer Liebe nichts entgegenschlüpfen eurer Kunde nicht. Què és el que més t'agrada a la Fira de Bandolers? Pues d'aquí és la festa, el millor que hi ha. Sí. Bueno, el millor d'Alcover és la cervesa d'Alcover. Les paradetes de la fira, l'ambient, la música. Jo també crec que és la cervesa d'Alcover. Home, és una fira que hi ha gent del poble, ens agrada molt i que cada dia va més. Això també és molt important, un producte del poble. I ens agrada tot, concerts, espectacles, teatre. I no podem parlar de Fira de Bandolers sense bandolers, perquè... Tu, què és això? Parla de nosaltres sense tenir permís. Què és això, Això es pot prendre? Bueno, és un xoriço o què? Un bolet, això. És un bolet? A veure, porta. Què fas tu? Parles amb això? Què? No, un moment, ja teniu permís del sometent per fer retratos aquí? Tothom Alcover! Aquí. Senyors, què? Què? Li fem la pell? Tu, passa cap aquí, ara t'explicarem el cuento. Vine cap aquí! Tu no miris, aquí, tu! Engineering Service and Consulting ha patrocinat aquest vídeo.